Heu fet alguna vegada la volta al món? Els nostres alumnes sí. La lectura fàcil ens permet treballar la comprensió lectora d'una manera real i eficaç. Si vols saber més, us esperem el dia 6 de setembre. Hola a tothom, comencem ja perquè ara sí que estem tothom. Bon dia. Bon dia. Som de l'Escola de Sagrera, venim a presentar-vos el taller de la lectura fàcil, un projecte local. Jo soc la Laura i... I jo que som tutores d'aula, que fa molt temps que estem posant en marxa aquest projecte. Pràctica. Es va iniciar la lectura fàcil a l'escola fa uns 8 o 9 cursos, amb una prova així pilot que us expliquem, i bueno, van consolidar aquesta pràctica al llarg del temps i la veritat que és molt significativa a nivell d'aprenentatge pels nens i les noies de l'escola. A veure, aquí a la taula teniu un primer full que diu comprensió lectora. Us donem res de temps i heu d'intentar, si us plau, llegir-ho, prestar molta atenció, col·loqueu-vos bé i contesteu les 5 preguntes. A veure què podeu fer. A veure què podeu fer. Són 5 minutets, 5 minutets a veure què podeu fer. A veure què veieu, que... No, és un test tret d'un lloc, d'una comprensió de l'escola. És el fragment, en sèrio, ara això en sèrio, és el fragment d'un llibre d'un primer de l'ESO real, vale? Vale, us farem fer això. És una petita... No és una broma. És una petita broma, però és una realitat que ens trobem cada dia a l'aula. Els nois de la nostra escola, que haurien de fer un primer de l'ESO, arriben a l'escola amb aquest nivell de comprensió lectora, no entenen res. És que és la realitat, els posem un llibre adequat a la seva edat i no sé què, i no entenen res. Llavors era una de les coses que ens trobàvem a l'escola, que venien nens de l'ordinària, amb un nivell de comprensió lectora baixíssim, zero interès per la lectura, i era una cosa preocupant, perquè la lectura és una porta d'accés a tot. Si no hi ha una bona comprensió, no podem fer un exercici de matemàtiques, no podem entendre res del temari de socials, de naturals, no podem entendre una indicació. Llavors ens preocupava. Ens dominava molt i nosaltres el que volíem una mica és apartar-nos del fet de fer la classe tan sols de lectoescriptura, buscar un material que fos molt atractiu per a ells, que fos adient, que no sembla molt infantil. Sí, perquè sempre és el parany de, bueno, de la seva edat no serveix, què trobeu? Coses molt infantils, amb dibuixos... Que els entrestés molt, sobretot. I els nens, a l'escola hi ha moltes vegades amb molt poques ganes de llegir i una de les coses més importants per nosaltres és que llegeixin i que tinguin interès i que disfrutin. Per tant, amb el llibre de lectura fàcil, es pot dir que ho hem aconseguit. Això, com us dèiem, fa uns 8 o 9 cursos, més o menys, a quart de l'ESO treballava el temari de les socials, una mica de les guerres, l'època de la guerra, la Segona Guerra Mundial, el nazisme, i ens va arribar, vam aconseguir el llibre de l'Anna Frank de lectura fàcil, que és aquest. Llavors, aquell grup, el grup pilot que es va provar, resulta que eren uns nois en aquell moment complicats, que havien de conducta, a nivell social, de tot. Resulta que el llibre els va encantar. Es va encantar, es va enganxar i es va fer un treball molt maco. Llavors, veient l'experiència aquesta, aquell curs vam acabar llegint un altre llibre, perquè vam fer la demanda i vam anar ampliant el concepte aquest de la lectura i vincular al temari que estava a l'escola. Si ara us expliquem millor, quina és la metodologia. La base de tot això neix amb l'Anna Frank. Comencem bé. Això jo les màquines per mi és un misteri. Que nosaltres som
són de lectura fàcil. Ara. Bueno, per començar a introduir-vos hem triat aquesta frase del Daniel Penach. Si no sabeu qui és un escriptor francès i també pedagog que fa una crítica al sistema actual educatiu des de la vessant del Golfo frustrat que va ser ell a l'escola. Té un llibre que es diu... Té un llibre que escriu sobre això, és el mal de l'escola o així, hòstia, perdoneu, m'he oblidat. I és molt crític amb la manera d'ensenyar d'ara, del moment i tot això, que és o serveixes o no serveixes, no? I llavors una mica també la lectura fàcil, justament això que us volem dir, que els nostres ulls sí que serveixen per això, no? I més instructiva que la nostra manera de tractar els nostres llibres és la nostra manera de llegir-los, que és el que ara us explicarem què fem. Hem portat una representació de llibres que es fan al llarg de tota l'escola, des dels cursos de primària, els primers de l'ESO fins a quart. Els llibres, si no els coneixeu, són llibres que s'adrecen a tothom, no només és per persones amb necessitats educatives. De fet, escoles d'adults els fan servir per nouvinguts o gent que ha tingut algun problema de la parla associat a un accident o alguna cosa, tornen a fer la recuperació de llibres d'aquesta mena, o sigui que no són específics del nostre sector. I són adients per tots aquests motius pel format que tenen. Si no els heu vist, són llibres que no estan atapeïts. Sí, ara la diapositiva surt quins són els elements que són molt àgils de llegir. Evidentment és l'Anna Frank, però adaptada. Són els mateixos capítols, però no les idees torna a dir, sinó la idea és completa. Les frases no són molt simples. L'estructura de la frase no hi ha frases subordinades, hi ha molt poques. La lletra, el tipus de lletra és ben a 12. La lectura fàcil treballar amb aquest tipus de lletra perquè és més fàcil d'assimilar. Sí, i una mica lligat amb això que vam fer nosaltres per intentar comparar aquests llibres són alguna cosa especial. Vam anar a Galápagos i aleshores vam intentar veure quins llibres hi ha per menys de 12 anys que no tinguin dibuixets infantils. Quin tipus de llibres hi ha? Aleshores vam descobrir tots aquests. No són llibres adreçats pels nostres nanos perquè tenen tot un conjunt d'elements que provoquen ja un rebuig d'entrada per aquests llibres. Per exemple, excepte lèxic, és això que hem fet aquí. Una mica vam anar buscant, vam fer les fotos i vam intentar veure realment què és el que tenen aquests llibres que demostren que no són adaptats pels nostres alumnes. Llavors tenim el primer Guia del Tresor, que és un dels llibres que llegim, que no té res a veure amb el Guia del Tresor aquesta. Sí, per exemple, hi ha una excessiva introducció. Els alumnes han de tenir de seguida clar de què va el llibre. Han de centrar en ells no els donis molta informació, ha de ser una informació molt concreta i atractiva, que és el que fa aquests llibres. De seguida, a banda del seu format, que estan col·locats ja un interlineat diferent, els paràgrafs estan posats de manera tal que el nano quan veu el llibre no l'agòbia. En aquests llibres de seguida es veu que tot està molt atapeït, hi ha un excés d'aclariments, un excés de lèxic complicat, però són els llibres que han de llegir ells per la seva edat. Són llibres que tenen ja, que en teoria no ho hem de llegir. Que haurien de llegir i que els poden disfrutar molt. Aleshores, si tu dius, quina llàstima que no ho puguin fer, anem a buscar un tipus de llibre. Això ens ofereix aquests llibres, que semblem unes comercials, no tenim... Sí, no tenim descompte, però realment ha sigut superimportant per vosaltres trobar aquests llibres. I després, quan dius, aquí hem explicat el per què i com els utilitzem, perquè ens ha explicat moltíssimes coses. Sí. Bueno, la següent diapositiva sembla que això. A veure, us expliquem una miqueta com fer una metodologia. Nosaltres fem dues coses amb els llibres de lectura en classe. Per una banda, fem una lectura diària i per l'altra banda fem els projectes. Bueno, comencem per la lectura diària. Què fem? Cada dia quan arribem pel matí, després de situar-nos, cada alumne agafa el seu llibre de lectura fàcil. Sempre es tracta d'una lectura col·lectiva en veu alta. Cada nen llegeix una miqueta.
Hi ha, dins de la classe, per exemple, la que jo tenia l'any passat, hi ha molts nivells diferents de lectura. Hi ha el nano que té més fluïdesa lectora, el que llegeix de manera fluida però no entona bé, de manera tan fluida però no entona o no fa l'ús de les pauses. També hi ha els nanos dins del grup, que era un grup de nanos, per exemple, aquest any de 12 a 13, que encara estaven en procés de lectoescriptura. Aquests nanos també han de llegir. Aleshores, I perdó, hi ha més que directament no volen llegir en públic, però també participen de l'activitat. sí. Aleshores, al principi tots els hi costa molt, perquè es senten molt insegurs. No estan acostumats a llegir en veu alta. Hi ha alguns que, acaba de dir la Laura, no volen llegir. De fet, l'any passat hi havia una nena que el primer trimestre no va llegir en tot el trimestre, no volia. Què va passar? Que no l'obligues. Ella ha d'agafar la confiança, ella ha de sentir-se segura i aleshores el segon trimestre va començar a llegir d'una manera molt baixeta, però al final del curs, que la Sílvia també hi era, va ser un canvi molt espectacular, la nena estava supercontenta. Amb els nens de lectoescriptura diu, i com ho fem amb aquests? Perquè és qui són? Nanos de 13 anys que encara estan en el procés lector, doncs t'ajudes una miqueta, els comences dient el fonema, ells acaben de dir la síl·laba, i el que passa amb aquests nanos és que com que senten com els altres llegeixen, perquè això ho fem, intentem fer-ho diàriament, acaben ells també per memòria visual, havent sentit que aquesta paraula s'ho segueixen amb el dit, havent sentit la paraula que ha dit una altra i aleshores ells ho acaben dient. Bueno, això potser ja us ha passat amb altres coses, no sé, quan llegiu en grup. Aleshores, el més important és que no se'ls ha de fer correccions. Si tu els fius llegint i els hi vas fer correccions, aleshores el que fas és provocar una inseguretat en el nano, més són nanos que estan acostumats a que fan potser lectura individual amb una mestra i la mestra els hi va corregint constantment, no, això no és així, no se'ls ha de corregir. El que s'ha de fer, en tot cas, que fa molt és cada dia, amb un diferent, doncs escolta, noi, crec que ho has fet avui, això sobretot quan ja ho tens una mica engegat. Cada vegada fas més pauses. Aleshores ja estàs dient alguna cosa positiu i ell queda implícit que ell utilitza gaire les pauses, no enteneu mai anar-lo corregint mentre està llegint, perquè això no li fa bé. Encara que el nano digui la paraula malament a la llarga, inclús a vegades els altres ho fan, de dir, així. Es tracta que tot sigui amb garantia d'èxit. Això per una banda. Aquest seria el tema del llegir diàriament. El segon punt és el tema del projecte. El projecte el fem setmanalment, o ara dos cops a la setmana, depèn. Aleshores, amb el tema del projecte hi ha dues maneres. Pot ser que tu resulta que nosaltres a l'escola, al llarg de l'estiu, elaborem els nostres materials, com el que vosaltres, suposo, i aleshores fem els dossiers. Aleshores, aquests dossiers són de llenguatge, matemàtiques, a vegades, sempre els naturals i socials, porten activitats de l'àmbit lingüístic i matemàtic. Alhora que tu, quan elabores el teu projecte, dossier de naturals i socials, el que intentes és centrar-te en un tema. Per tant, tu tens, per exemple, pensat i elaborat el teu projecte de naturals i socials i busques un llibre de lectura fàcil que et complementi aquest projecte. Per exemple, el que ha explicat la Laura, el llibre de l'Anna Frank, on els alumnes estaven estudiant el tema del nazisme, quan estaven estudiant. Estem treballant el tema del nazisme. Ja sabem que tots aquí fem les nostres adaptacions curriculars i el que volem és que sigui atractiu i que el nen es quedi amb l'essencial i que alhora disfruti. Això ho hem fet amb diversos dels nostres llibres de lectura fàcil, per exemple, amb el de la Volta al món en 80 dies. El llibre de la Volta al món en 80 dies ha servit de suport perquè aquell any el mestre va voler fer associar el projecte dels continents. Per una banda es va fer el projecte dels continents com a suport al llibre de la Volta al món en 80 dies. Després us explicarem com funciona. És igual. Ens hem saltat tres, no sé. És igual. Us el passarem després, si voleu. Amb el projecte el més important són tres coses. Després, això és el primer. I després hi ha una altra cosa. Pot ser que tu tinguis un grup que per la tipologia del teu grup decideixis que vols llegir un llibre de lectura fàcil.
fàcil. Per exemple, l'any passat jo vaig llegir el primer trimestre el conte de Nadal. Aleshores, a partir del llibre és quan tu fas el projecte. Evidentment te l'has d'haver llegit abans, cosa així. I tu crees el projecte que tu creus que pot ser el gastador. I aquest projecte en l'any passat va ser la primera vegada que vam llegir el conte de Nadal i als nanos els va agradar molt perquè ens va donar molt de sí. Perquè a partir d'un llibre pot donar molt de sí al projecte. És que el que tu vulguis ben bé. Hi ha moltes coses que poden servir d'excusa per parlar de molts temes. El que tu vols en el projecte són tres coses. Per una banda, treballar la comprensió lectora, que és superimportant. El que tu vas fent a l'hora que vas llegint, quan agafes el projecte, t'ajuda a treballar la comprensió lectora d'aquest llibre. Si no, no té gaire sentit que llegeixin sense entendre. Per una altra banda, el que vols en el projecte és treballar un contingut o uns continguts que t'interessin i després que serveixi com a suport perquè el nen tingui ganes d'agafar el llibre de lectura fàcil i llegeixi. Que tingui les ganes cada dia de dir, doncs, a veure què passarà. Estem aquí a la metodologia, és igual. Una mica ho hem fet perquè tinguem un suport, però l'interessant jo crec que és saber com fem anar el llibre de lectura fàcil. I després, les propostes que hem portat perquè veieu què és el que fem. A vegades, aquí vam posar les raons perquè les fem, però el més important és què és el que fem, com ho fem, perquè això són bones pràctiques, no? Doncs quina pràctica utilitzem, que nosaltres ens hem ensenyat durant uns anys, de la que estem supercontents, aquesta. La directora és aquí. Els llibres van en funció una mica del grup de temps també, els tenim com molt organitzats sistemàticament perquè, clar, cada curs es treballa una cosa, però depèn del grup que tens, perquè jo fa 2 cursos vaig llegir el Tom Sawyer i el Huckleberry. I eren uns nens que tenien uns valors, una desestructuració, ho vaig lligar amb els drets dels infants. Llavors no va ser un projecte així com us he dit de valors de socials ni de naturals, però tota la part aquesta emocional, de tutoria i tot això es va treballar a través dels llibres. Al principi només havíem de treballar el Tom Sawyer, però els hi va agradar tant que vam poder fer el Huckleberry també. Però aquest curs, per exemple, aquests no se'ls llegeix ningú. O sigui, en funció de... Hem elaborat ja com un banc de recursos de lectura fàcil i llavors funciona uns altres anys ho hem vist que aquest curs es va llegir a tot Nadal perquè eren nens molt iniciats en la lectura. Altres anys, amb algun així més en particular, hem fet també. Si entreu a la pàgina de lectura fàcil, els llibres estan gradats per nivells. El que passa és que el nivell que ells graden és una mica... Us convidem millor que aneu a la Bacus, els mireu, perquè alguns estan catalogats com a nivell 3 que pensaríem que eren difícils pels nostres i... Hi ha l'associació de lectura fàcil. Sí, també. L'associació de lectura fàcil està al Word i si vulgueu us poseu en contacte, la secció és molt amable, us obre, la gent d'allà, esteu a sobre. Nosaltres ara us expliquem les 3 propostes que hem fet, com que eren tantes, doncs fem la resta, vale? El conte de Nadal, la volta al món i el gos dels fàcils. Sí. Com us he explicat abans, hi ha 2 opcions. Una opció que és tu ja tenir un projecte i a partir del projecte que tu vols treballar aquí l'any a la classe, doncs agafar un llibre de lectura fàcil, o hi ha l'altra opció de que per la tipologia del grup vols iniciar la lectura i busques un llibre que tu creguis que els agradarà. Això és el que va passar, per exemple, amb el conte de Nadal. Vam buscar un llibre, eren alumnes que encara no havien iniciat la lectura fàcil, al cicle superior de primària, alumnes amb necessitats de facultat, i on bé, vam pensar, anem a provar a veure què passa aquí, no? I vam fer aquest llibre. A veure, aquest llibre el vam fer el primer trimestre, vas crear una ambientació a la classe. Primer de tot vam agafar les imatges de la pel·lícula del conte de Nadal, les teníem posades per tota la classe, perquè el projecte s'entrava molt també amb la descripció física i de caràcter dels personatges. No sé si coneixeu el conte de Nadal. Sí, no? Aleshores, un protagonista que té unes característiques determinades i aleshores el projecte, des d'aquí, es basava en una sèrie de fitxes, teníem uns emoticonos, també per anar-nos. Tingueu en compte que aquesta classe hi havia nanos amb molts nivells diferents, que això és així. Aleshores,
utilitzàvem també emoticonos per descriure el caràcter dels diferents personatges. Això per una banda és el que vam treballar amb el llibre de conte de Nadal, però després vam anar estirant. Què vam fer? Doncs bueno, tu pots estirar el que tu vulguis. Vam agafar i com que es diu conte de Nadal, doncs vam treballar les estacions. A aquests nanos els costa molt orientar-se en el temps. Vam treure l'estació, vam començar parlant del Nadal i vam fer l'extensió a les altres. Després, com que l'acció es desenvolupa al segle XIX, vam començar a comparar com vivia la gent del segle XIX, com viu la d'ara. Doncs vam parlar dels invents. Vosaltres direu, com? Però és que les coses van sorgint soles a mesura que... I això el que feia és que a l'hora que anàvem llegint, a l'hora que teníem preguntes de comprensió que poden ser més tancades, més obertes, a l'hora anàvem treballant d'altres coses i això els agrada a ells, perquè ho ajuntes amb alguna cosa. En el llibre també sortia que a les 12 de la nit sortia un fantasma, fèiem anar als rellotges també, l'horari. Vull dir, tot ho pots anar enllaçant. I vam acabar, doncs ja, la pel·lícula, acabar els primers tres del llibre, els vam cantar i va anar molt bé. Així que vam decidir que el segon trimestre faríem un altre llibre i vam fer la volta al món en 80 dies. En aquest cas sí que, en aquesta classe ja es volia treballar el projecte de les conferències. També tenim una mica aquí. Nosaltres valorem tots els nostres projectes amb paràmetres de lectura fàcil. És a dir, estan fets per nosaltres, són paràmetres de frases molt acotades, imatge, paràgrafs de 3 frases, no fuig de tamarells amb informació, fets per nosaltres, punts i a part. és una educació curricular, però utilitzant els paràmetres de lectura fàcil. Aleshores vam agafar i a l'hora que nosaltres estàvem fent el projecte dels continents vam fer el de la Volta al Món, que és aquella imatge, a veure l'hora de fer la pantalla. Nosaltres haurem de fer un curs després, és la pantalla més gran. Si heu vist una... Quan us diu la Dolors que elaborem els dossiers amb paràmetres de la lectura fàcil, això són 3 exemples del dossier de naturals que es treballa a la Terra, que també ho vinculen d'alguna manera amb la Volta al Món, i com estan estructurats, les frases, les estrelles, no? Com ho expliques, la petita explicació i sempre la foto, ¿vale? Seria així, primera imatge, sempre, el títol, subratllar, perquè vegin l'importància. I vaig enrere. Aquests veus. Veus? Aquí... Això és la classe, aquí ho veieu? Sí, nosaltres vam començar a llegir el llibre de Volta al Món en 80 dies. Aquest llibre s'ha llegit, aquest any, en aquesta classe també s'ha llegit amb alumnes de segons D. Sí, l'hem passat el vaig llegir, jo m'ho he anat. I aleshores tot això són els continents que estan fets amb goma espuma i aleshores aquí es veu el viatge que feia Emília Arfort. Amb un codi anem marcant, el que anem llegint, llavors vas marcant el moviment de continents que vam fer i tot això. A més, aquí vas col·locant tota la informació que tu puguis posar, que alhora serveixi per l'aprenentatge dels crios. Quants dies tardes d'aquí a aquí? Treballes els dies, els mesos. Quin mitjà utilitzaves el vaixell? Ara com és el vaixell? Vull dir, vas enllaçant-ho tot. El llibre us el recomanem perquè dona va molt bé, perquè és que mentrestant estàs fent associats al projecte dels continents i també estàs fent el projecte del planeta Terra, perquè ja estàs perquè se n'adonin de les referències horàries. Tu pots fer-ho de la teva manera, bueno, vosaltres ja en sabeu. Aleshores, al costat d'això també vam posar un comptador de dies, es anava portant pels dies que anava en filees en anar d'un lloc a l'altre, també vam fer un treball d'horaris perquè arribava a una ciutat i no tenir uns rellotges. És un projecte molt xulo. I hi ha fotos dels moments més importants de I és que realment el tema de la divisió territorial del món els hi costa molt als nens, molt. No sé els vostres alumnes, però els nostres els hi costa molt. Saber que són a Barcelona, al barri que està a l'escola i això. Amb aquest llibre els hi queda clar la divisió en continents i oceans, va molt bé, ajuda molt. Ja està. Ara després del llibre del gos de bàsquet. Sí, jo aquest any he fet el gos del bàsquet i aquest no es pot vincular, sí i no, a cap tema així més concret de continents, de la Segona Guerra Mundial, però és un llibre també molt interessant que et dona molt de sí per jugar amb ells. El primer dia de classe jo vaig amagar tot de codis QR per la classe i amb les tablets els havíem d'anar buscant i els sortien aquestes fotos.
l'última codi QR que també jo sempre he amagat, que no va trobar, era el títol, no? Llavors ells havien de fer una mica les pistes aquestes de saber si sabien el llibre que era, si el podien conèixer, i que com tenen la cultura de la tele, algun ja va filar prim i ja va saber que era Sherlock Holmes i tot això. Llavors aquest projecte sí que el vam vincular més al català, a les llengües, i hi ha un altre projecte que estem fent a l'escola, que és l'Escrit, que també ens estem proposant paral·lelament així, escriure, augmentar el temps d'escriure, l'escriptura, perquè al final els nens passen una mica com això, no? Falta un poc, o només escriuen en l'exercici que nosaltres donem, però el fet d'escriure també costa moltíssim. Llavors ho dic. Llavors també, jo no feia cada dia lectura perquè tenia temps de convertida, llavors prioritzava que la feina aquesta és molt bona i que aquests nens no s'ho llavors ho proposaven una franja horària, que també va bé. S'ho dic perquè això ho feu en funció de les necessitats i de la vostra creació. Llavors nosaltres llegíem, els nens eren descats, que hi ha un llibre de pistes de l'assassí o de no sé què. Llavors nosaltres posar-hi la dolors. Jo també he tingut un nen tot el curs que no ha volgut llegir i quan s'estava acabant el llibre vaig aixecar la mà i va dir que volia llegir la final. Bueno, és així. He explotat l'atenció que tenia la llibre, ho complementava molt amb cada capítol tenia unes preguntes. Aquest és el dossier real que va fer una nena que vaig demanar jo que va llavors, el primer dia que vam fer les pistes i així, vam fer com un mirat que sabíem alguna cosa de Sherlock Holmes. I això no és fet per mi, realment ho vaig trobar a internet d'una guia que hi ha dels Baskerville, era informació del Conan Doyle i del Sherlock Holmes, que vam estar treballant, i a partir d'aquí sí que vam elaborar una fitxa de les dades personals, que és un altre cavall de batalla a cada curs, perquè no hi ha manera de les dades personals. Vam treballar també molt les descripcions, perquè al llibre també hi ha moltes descripcions, trets físics, no sé què, a partir d'aquí vam introduir això, parlar d'escrit, la descripció de personatges, descripció de l'ambientació que hi ha. El llibre també és a Londres, també el que diu la Dolors, la comparativa. Després és en un paratge, és en el bosc, treballes tot això. I nosaltres sí que vam treballar més a l'escrit, més al català. Jo cada setmana preparava l'acció del que ja havia tret i no els havia tret, preguntes que havíem de contestar, però tornem a pensar en la lectura fàcil, sense caure en 40 preguntes, cada capítol 3 preguntes, amb imatge també. Hi ha de tot. Hi ha preguntes que eren demà més perquè havies de calcular quan tornava d'anar de Baskerville a Londres, que era un tren d'aquella època, que busquessin a internet, buscar a internet també ho tenen les filles amb els projectes molt. Ho mireu i ja està. Aquest projecte vam tenir la gran sort perquè a la Biblioteca Arús de Barcelona, la Biblioteca Pública, hi ha una col·lecció privada d'un servei de subhasta de tot un llegat de Sherlock Holmes que ell ha anat acumulant als 70 anys. Llavors hi ha habitacions i habitacions i habitacions plenes de coses de Sherlock Holmes. Llibres en tots els idiomes. El senyor col·leccionava qualsevol cosa. Imagineu-vos que tenia, així com a anècdota, el cartell d'un objectiu de València que es deia Sherlock Holmes. Doncs ell ho havia pensat. Ell ens ho explicava als mestres així, però que hi ha de tot. Llavors em vaig posar en contacte amb la biblioteca, el senyor, que era ja 90 anys, ens va fer la visita guiada i això als nois els va encantar. Perquè el senyor els feia preguntes del llibre, ells les sabien contestar, veien coses que identificaven. I bueno, arrel de l'entrevista, Joan, també hem fet una feina, aquesta foto del dia que vam anar, i bueno, va ser molt interessant. I també vam concloure veient la pel·lícula de Sherlock Holmes, aquesta moderna, que després em demanaven veure la segona, que van enganxar moltíssim. El tema que hi ha morts, hi ha un triangle amorós, tot això, els va
Apassionat, apassionat. I bueno, això és una mica que treballem. Estem molt alertes sempre de les noves publicacions, ara sabem que hi ha moltes, i això en funció de l'alumnat que tingueu. Un altre que funciona molt bé és el Dràcula. No, ja l'he tirat de tipus. El mecanoscrit del segon origen, que vincula amb els temes de fertilitat i sexualitat. També. El company d'aquest curs que treballa el mecanoscrit s'ha currat, perquè s'ha currat un videojoc que serà la prova final. Jo també ho estic fent del curs dels bàsquets, serà un examen per saber si ho han entès tot, jugaran al videojoc i ho vinculem amb una notificació també. Qualsevol llibre pot servir d'excusa per fer una cosa més. Perquè un any vam fer la guia del tresor, que semblava una mica avorrit, i vam estar fent una maqueta de la guia del tresor entre tots. S'ho vam passar pipa. Alhora, sempre sé que ve alguna cosa que els enganxin al llibre. Perquè la finalitat és aquesta. I vendre el llibre per això, no? Jo el primer dia amb les poemes, no sé què, i el llibre d'alguna manera. També com a experiència, si teniu un molt bon llibre al primer trimestre, heu de buscar un molt bon llibre al segon, perquè si no, ho posa complicat. Sembla una tonteria, però ens han donat molt de sí. No, nosaltres estem encantats amb el llibre, de la lectura fàcil. Ens ha obert altres possibilitats a l'hora d'elaborar els dossiers, a l'hora de... I els impuja molt l'autoestima, els nanos, perquè això és molt important. Ells saben que tenen un llibre, alguna vegada se n'han portat a casa per ensenyar-los als pares estan supercontents també. I també ens ha passat que tenia algun germà que estava llegint la versió normalitzada i han acabat els germans també llegint la nostra demanant fer nota. Ho podeu deixar perquè tenim feina i Si us podeu el que els llegeixin, llegiu-los primer vosaltres i direu, ostres, que xulos que són molt xulos. A més, és que són llibres que a vegades la tradició és que diguis, quin llibre més pesat. Jo mateixa veia el tresor que pensava, mare meva, ara m'he de llegir aquest llibre, però després el vaig llegir i després em vaig dir i vaig pensar, mira, és que són més xulos del que em pensava. I hi ha de tot, de veritat. Nosaltres tenim noms a les classes, una era mediterrània i vam llegir Capitans Valents. Estava vinculat al mar, estava en el vocabulari del mar, i lligues amb la Mediterrània. És que la veritat, qualsevol llibre el podeu utilitzar per treballar a l'àmbit lingüístic, al matemàtic, al natural, al social, vinculat a naturals i socials també. les emocions. I un altre dels objectius més pretens, com no s'enganxa a la lectura. I el que és Llibres, quins llibres podem recomanar per tornar a llegir? els teniu en català i en castellà, això ho he dit, però nosaltres els fem en català. Sí, i aquest any el grup de quart d'ESO, que per nosaltres molt van acabar llegint 4 llibres de lectura fàcil. Aleshores, per nosaltres això vol dir que el subjecte funciona. Són alumnes que han anat pujant des que eren més petits i aleshores que tinguin ganes de llegir 4 llibres. Com a objectiu d'aules s'han de llegir 2 llibres per curs. Però és veritat que tenim grups que a vegades si es trobes al mes de març el segon llibre ja l'has acabat. També que sapiguem que totes les biblioteques de Barcelona estan i llavors necessiteu 12 exemplars. Us els fem per totes les biblioteques. Que no perquè si aneu a les biblioteques veureu que tenen un exemplar, doncs no, si feu la demanda, però no són cars, són entre 14 i 15 euros. Sí, ara posem que aquesta Sí, teniu l'última diapositiva. L'última diapositiva. La pàgina web de la lectura fàcil trobareu també un petit resum de cada llibre. La fàcil i podeu mirar us he dit dels nivells 1, 2, 3, però no feu cas perquè la volta al món és un nivell 3 i estem treballant amb nens que tenen dificultats. Sí que és veritat que si us el llegiu direu, però aquelles loques que no s'explicar lo del llibre així no s'entén res perquè quan fa la porta idees fort és una mica difícil, però si la has de conduir una mica i comparat amb els altres. Exacte. I si a vosaltres us interessa el material que fem servir per als projectes, no tenim cap problema en que la demaneu, perquè per això el tenim fet ja. Aleshores, Llavors, hauríeu d'enviar un mail a la nostra escola, que és Escola La Sagrera... Llaguix? No, Llaguix. escolalasagrera@gmail.com sí, tot junt, minúscula, i us faríem arribar el material que us utilitzarà, sabeu que podem elaborar tot això. I
També hi havia una altra possibilitat que potser Puguem penjar la xarxa, però això ho hem de... estudiarem de la manera si via Criteru o via la web de la CEP podem anar penjant els projectes. El contacte amb nosaltres és el problema que la persona de referència de l'Associació de Lectura Fàcil és l'Eugènia Salvador. I ella també està al cas de les últimes publicacions. Com en sap, hi ha de tot. Hi ha llibres de la literatura castellana també estan adaptats, tot això. Hi ha llibres hi ha com uns manuals de com gestiono els meus diners. Com gestiono la meva higiene personal. També estan en format de fàcil. Sí, aquests van sortint també, ara no sé, el dia d'aquesta sé que ara hi ha hagut 5 o 6 publicacions noves. Una pregunta, no sé molt bé, però per exemple, jo l'he mostrat amb els joves que estava fent lectura amb adolescents i clar, tota la classe li costava moltíssim. La meva intentava també fer un tractat cada una i clar, com que costava tantíssim, era tan feixuc, quan hi havia un, els contactes partits, ja saben que ens han traslladat. Clar, què fer en aquests moments que t'agradaria que compartissi la lectura meva perquè es pugui comparar, pugui veure que ells no són els únics que els iguals i tal, però que no es perdin, perquè al final de la sessió molt a veure, sempre tens algun que no segueix, la veritat, però que és tan sistemàtic, han entrat a la roda d'escoltar-te, es poden perdre el millor que ja no saben. No fem així, llegir, sinó vinga, ara que vol llegir, preguntes. El que fèiem nosaltres és que cada dia agafes i llegeixes el dia abans aquell dia el que has llegit el dia abans. Bueno, no, i no ara és perquè veure que se'n recorda una mica i llavors llegeixes. I tu si veus que ells es cansen, aleshores tu també has de mesurar una mica. Aquí el que s'intenta és que no s'arribi a cap punt. Si vols que ells es cansen, no facis així. És que no, una miqueta menys. no has de fer un ordre de lectura. No, Si tu veus que hi ha una cosa és que que cansanci, no anem fent moltes preguntes tota l'estona. No has de col·laborar, tot has d'anar guiant. S'ha de fer això. Cada dia tu llegeixes els grans que llegeixen ells. No succeirà. Si sobretot us poseu el xip de he de llegir una cosa. No, perquè el millor que iria és arribar de nou a 10. No, un quart d'hora cada dia. El millor que iria no està en perill. Prou. Ho vaig veure. Perquè si no, com el veiem, una altra reforma que no és Nosaltres, el Gos del Pacífic, per exemple, és que surten molts personatges. El que teníem era cada vegada que sortia un personatge l'anàvem apuntant. Una cosa que us ha dit la Dolors abans, essencial també, i ja acabo perquè acabem, és ambienteu la classe. L'any de l'Anna Frank es va fer l'habitació, es va fer un mural i cada vegada que llegíem ens aprovàvem allà per tenir la sensació que estàvem a l'habitació. El Gos dels Bàsquet posàvem tot de pistes i teníem allà el nom de tot Déu perquè allà al final no s'enteres de què és. Allò, pues, a la volta del món, el planisfèric.